I avui, a l'entrevista dels matins, entrevistem el diputat, un dels 3 diputats de la CUP al Parlament, Quim Arrufat, bon dia. Molt bon dia. Aquí també li plantegem la pregunta que avui estem fent a la nostra audiència a partir d'aquest premi, reconeixent la feina dels 3 germans Roca, el celler de Can Roca, que se situa com el millor restaurant del món. Vostè creu que el prestigi de la cuina catalana ajuda a projectar Catalunya a nivell internacional? Bé, entenc que sí, que qualsevol habilitat exportada, diguéssim, ajuda a projectar Catalunya, però, de fet, l'exportaria bastant més si fóssim un país independent. No oblidem que ha sortit Girona a Espanya, com a guanyador, i per tant, potser de cara en fons ens pensem que s'està exportant Catalunya i estem exportant Espanya. En qualsevol cas, no deixa de ser curiós que en una ciutat on l'Ajuntament tanca amb candau els contenidors perquè està fart de veure gent buscar brossa als contenidors, o sigui, menjar als contenidors, es guanyi un restaurant un premi internacional a la seva cuina, una cuina que està a l'abast de molt poques butxaques. És la complexitat dels nostres dies, també. Correcte. Contra la qual vostès lluiten des de la CUP, ara des de dins del Parlament. Com va? Doncs és complicat treballar al Parlament, hi ha diferents dificultats. La principal que hem trobat, i és la principal constatació i sorpresa que ens podríem haver imaginat, però que no ens imaginàvem, totes les altres, diguéssim, ja les podíem intuir, és l'excessiva mediatització i escenificació de la política al Parlament, on tenim molt pocs espais per parlar amb la resta de grups o per parlar amb documents sobre la taula, per parlar de propostes concretes, per parlar, per exemple, de xifres, perquè segurament després en parlarem del dèficit, i nosaltres no hem vist cap xifra, però és que els altres partits probablement tampoc n'han vist cap. Tothom parla del que sent els mitjans de comunicació i ens preocupa aquesta excessiva escenificació i aquesta manca de diàleg i manca d'espais de treball per poder abordar les qüestions del país. Això creu que passa entre tots els partits o potser a vostès, perquè són petits, perquè són 3, els deixen de banda? Té aquesta sensació algun cop? És probable, cosa que seria encara més greu. És probable que ens deixin a nosaltres més de banda i que els altres partits tinguin, doncs, per l'experiència i pel contacte amb diferents esferes de poder, diguéssim, o àmbits de polítics, tinguin més accés a les dades o més accés a la informació que no pas nosaltres. En tot cas, allò que és formal, allò que és oficial, allò que ens arriba com a grup parlamentari és just la informació justa i, en canvi, no ens arriba molta altra informació sobre la qual tothom està opinant i sobre la qual, en tot cas, tothom fa especulacions. I a nosaltres ens preocupa que no hi hagi espais de treball més rigorosos, més seriosos, on es puguin abordar les qüestions més de tu a tu i amb més diàleg pel mig. Però vostès sí que participen en les comissions parlamentàries. Sí, en totes. De fet, devem ser els 2 diputats que més intervenim a les comissions i al Parlament, perquè com que el grup parlamentari ara mateix el tenim format per 2 diputats mentre la Georgina està de baixa, hem d'intervenir en totes les comissions, amb la qual cosa vam tenir el rècord d'intervencions entre en David i jo. Perquè s'han de repartir la feina entre 2, no com entre 20 o 50 que tenen altres. Exacte, 20 escaig comissions entre 2 diputats i òbviament prioritzem quines són més importants, en quines cal que incidim més i quines no. En quines han d'incidir més, creu vostè? Home, en aquelles on estan passant més coses. Estan passant coses a Interior, estan passant coses a Justícia, estan passant coses a Educació i Universitats, a Sanitat. Passaran a partir d'ara coses segurament a les comissions d'investigació. Bé, a la de Sanitat probablement passaran molt poques perquè bàsicament la comissió havia d'aprovar compareixences i em va vetar l'aliança socialistes, Partit Socialista, Convergència, Esquerra Republicana, va vetar nombroses compareixences que per nosaltres eren clau perquè intervinguessin en la comissió d'investigació sobre la sanitat catalana, però hi ha una sèrie de comissions on passen més coses que en d'altres. La comissió de la infància, diguéssim, la comissió de la igualtat, doncs té un altre ritme, a més, es reuneix menys i podem dedicar-hi, diguéssim, uns altres esforços que no pas en aquelles on estan passant permanentment tancament d'escoles, acomiadament de treballadors, reorientació de les polítiques cap a línies que no ens acaben de convèncer o que directament rebutgem i, per tant, allà és on hem de centrar els esforços. Parlem de xifres que, en definitiva, estan també relacionades amb totes aquestes qüestions que vostè situa com a prioritat també per la CUP a partir de les comissions. El govern ha de presentar pressupostos amb el límit marcat de dèficit a l'1,2%, sí o no? Per la nostra cultura de treball, el govern hauria d'haver anat presentant esborranys de pressupost amb diferents, diguéssim, hipòtesis de dèficit perquè tots poguessin saber de què s'està parlant. O sigui, quan ahir Artur Mas, en no sé quina televisió... A la xarxa de televisions locals, entrevista del president. Explica que amb un 2,1% de dèficit estaríem parlant de només entre 300 i 400 milions d'euros, que ens expliqui com ho fa, perquè fins fa 2 dies, també sense xifres sobre la taula, sense xifres nosaltres sobre la taula,
parlava d'unes altres xifres amb el mateix dèficit. I, per tant, de qui ens hem de refiar i com hem d'analitzar quina és la realitat pressupostària i econòmica de la Generalitat si no tenim cap document. En 5 mesos que portem al Parlament no hem vist cap document econòmic. No se'n refia del govern de la Generalitat? Però si diu xifres diferents. No és que no me'n refiï, si hi ha la predisposició màxima a refiar-nos de les xifres que ens donin, però si són contradictòries i són tan diferents d'una setmana a l'altra, no me'n refio cada setmana de la xifra que donen. Vull dir, la previsió d'ingressos i la previsió de despeses no canvia de setmana a setmana. Canvien, en tot cas, les estratègies de negociació que deuen estar cuinant des del govern i que nosaltres desconeixem, intuïm, però que no és una cultura política que ens agradi en absolut. Haver d'anar intuint permanentment les estratègies que no t'expliquen, sense documents que t'expliquin quina és la realitat econòmica, les estratègies que planifiquen des del govern. No és una cultura política orientada a la discussió permanent als mitjans i, per tant, a l'escenificació permanent d'unes discrepàncies, d'unes intel·ligències, d'unes negociacions secretes, d'unes reunions secretes també que es donen i que, en tot cas, és política de teatre, no? Política al plató. Vostè el que voldria, el que pretén, és que el president Mas els cridi a vostès, diputats de la CUP, i els expliqui en què està treballant. Voldria això. A nosaltres no, al Parlament de Catalunya. O sigui, aquella cambra que ostenta bé, no sé, la sobirania no l'ostenta, ho pretén, però de moment no l'ostenta, però que en tot cas representa el conjunt de catalans i catalanes en bona mesura i, per tant, amb la legitimitat deguda i amb el respecte degut a la cambra hauria d'estar presentant xifres permanentment, com es fa d'altra banda en molts ajuntaments, per exemple. Si presentés el govern, li pregunto, uns pressupostos amb el límit marcat a l'1,2%, això representa una retallada d'aquests 3.800 milions, segons el que ha explicat el president Mas? Votaria que sí, la CUP? No, en absolut. Què votaria que sí? A un límit del 2,1 si la retallada fos del 400%? Nosaltres votarem que sí a la convocatòria d'una consulta. I, mentrestant, entenem que estem en un període de frau electoral en el qual la principal promesa llançada per tots els partits, que era majoritària a les eleccions, no s'està complint ni per part del govern ni per part del conjunt de la cambra. I mentre estiguem en aquest frau, el que no farem és votar retallades que ens aboquen a la misèria absoluta com a administració. Per tant, pressupostos prorrogats ja els hi va bé a la CUP. Pressupostos prorrogats, convocatòria d'una consulta ens va bé. No pressupostos prorrogats. Pressupostos prorrogats, bàsicament, és via lliure i carta blanca per retallar per on es vulgui sense acord a la cambra i, per tant, no entenem que siguin justos. Consulta demà. Consulta tan aviat com sigui possible. El govern està treballant sobre una hipòtesi, sobre una estratègia en la qual diu aquella famosa frase de és que ho hem de fer bé, i aquest ho hem de fer bé, diguéssim, és etèric, cadascú l'entén com vol. Què seria fer-ho bé per vostè? Fer-ho bé amb l'estat espanyol consisteix bàsicament en tenir màxim respecte al nostre poble i màxim respecte a la decisió democràtica del nostre poble. I, per tant, convocar una consulta i posar per davant la legitimitat d'una votació democràtica abans que les estratègies de negociació amb l'estat espanyol. I això és el que nosaltres entenem que en un estat que no vol negociar, que no negociarà, que no té una majoria política que pretengui resoldre el conflicte nacional amb Catalunya de forma democràtica, és l'escenari al que hem d'aspirar que succeeixi en els propers mesos. Segons vostè, intentar negociar és trair? No, és perdre el temps, no és trair, diguéssim. Convergència ja ho ha dit, sempre ja negociaria, o el Partit Socialista, que l'única via és negociar, vull dir, no traeixen, en tot cas, els seus discursos, però simplement ara mateix és perdre el temps. Hem d'avançar cap a un escenari de ruptura democràtica i aquesta ruptura es produeix per la convocatòria unilateral d'una consulta i per posar sobre la taula internacional quina és la reacció que prendrà l'estat espanyol davant d'una proposta democràtica com és la convocatòria d'una consulta. Quina creu que serà la reacció de l'estat espanyol? Home, doncs, coherentment prohibir la consulta i, si el govern igualment pretén tirar-la endavant, suspendre l'autonomia o retirar-li les competències al govern. I per tant? I, per tant, l'obertura d'un escenari, diguéssim, de conflicte democràtic amb l'Estat a resoldre a nivell internacional
mireu, comunitat internacional, aquesta és la resposta de l'estat espanyol a una convocatòria que havíem anunciat a les eleccions autonòmiques, que la majoria de la població va referendar a través dels programes polítics dels partits, que conseqüentment el Parlament de Catalunya li ha donat sortida i que a l'hora d'executar-la l'estat espanyol suspèn l'autonomia o impedeix la consulta o pren, sigui quina sigui, la reacció. En tot cas, si ens la deixa fer, xapó, cap problema. Si un cop una vegada l'objectiu no és entrar en cap mena de conflicte, sinó és poder celebrar... Això pregunta, perquè vostè parla de ruptura, parla de conflicte, són uns termes bel·ligerants, certament. Sí, però és que tenim davant l'estat espanyol. O sigui, no tenim davant ni el Regne Unit ni cap altra democràcia liberal que pugui acceptar i entendre que una de les seves nacions es vol independitzar, doncs això pot ser fet a través d'un procés democràtic. Nosaltres almenys el que analitzem, i potser som molt exagerats, però creiem que no és així, que és que l'estat espanyol no cedirà en absolut mai. No ho pretén ni ho contempla, és més, ho veu com a... Tampoc ens té cap mena de por ara mateix. O comencem a avançar seriosament i de forma irreversible cap a la consulta i cap a la secessió, cap a la independència, o l'estat espanyol no ens pren seriosament tampoc ara mateix en les reivindicacions que fem, perquè permanentment estem tenint, el govern actual té la porta oberta a un pacte fiscal de forma permanent. Cap dels passos que s'han fet en aquests darrers 5 mesos per part de Convergència i Esquerra, cap d'ells és irreversible. Tots ells deixen una porta oberta a la negociació del pacte fiscal. I a nosaltres això ens fa una por enorme. Una por enorme perquè recordem, malgrat la joventut de molta de la nostra gent, perfectament, perquè ens ho han explicat, perquè ho hem estudiat, perquè sabem quines van ser les conseqüències polítiques, l'11 de setembre del 77. I recordem com estava guanyat el carrer, com estaven guanyades les il·lusions polítiques, com era un escenari de victòria popular, de victòria catalana, de victòria de les classes populars, i com a partir del 78, en 3-4 anys, queda tot tancat en un estat de les autonomies, amb un finançament del qual ara en partim les conseqüències, amb unes llibertats polítiques coartades, amb una neteja de cara del règim franquista, etc. I com que sabem que aquest escenari es pot tornar a repetir, tothom al carrer, la victòria guanyada al carrer, la gent a darrere d'una idea de llibertat, d'una idea de major benestar, d'una idea de progrés, i en pocs anys després pactes entre la classe política, carrerons sense sortida que ens aboquen una altra vegada a una autonomia catalana amb un pacte fiscal una mica millorat. Li sorprendria que Esquerra Republicana donés suport a uns pressupostos de Mas amb un dèficit que permetés una retallada fos quina fos? No em sorprendria per la posició estratègica o tàctica que han agafat en aquesta legislatura. No em sorprendria en aquest sentit. Em decepcionaria pel fet que una retallada del nivell que s'està parlant els últims mesos no és aprimar per després poder tornar a créixer, és bàsicament carregar-se i vendre's bona part del país. La CUP està per aprimar per després tornar a créixer? No, ja no es pot aprimar més. O sigui, el concepte neoliberal que aprimant les despeses públiques no se sap com, els inversors privats trauran diners de no se sap on, trobaran negoci per fer i tornarà a créixer l'economia, això és un mite, és una mentida. Això ha interessat una certa gent i a més interessa que les administracions es posin a la venda actius públics a preu de saldo, això ho han viscut els ajuntaments, s'estan venent actius públics a les aigües i altres serveis s'estan concessionant i privatitzant a preu de saldo, perquè els ajuntaments i les administracions l'autonomia també està endeutada, la doctrina que imposa la Unió Europea és la de l'aprimament i la de més no tenir dèficit i, per tant, surten tot d'actius públics a preu de saldo que fan que els inversors trobin negoci a fer. Peix que es mossega la cua, Si no es compleix amb el dèficit, on aniran a buscar diners per poder pagar els sous als empleats públics, per exemple? És que no hauríem d'estar en aquesta situació. Sí, però hi som, senyor Arrufat. Sí, clar, però no la volíem nosaltres. Com en sortim? Ni crec que la majoria de la població la volgués. Com en sortim? Doncs anant cap a un escenari de ruptura amb l'estat espanyol. És a dir, si ens hem de passar els propers anys discutint a quin dèficit ens deixen endeutar-nos, que no ens permeten endeutar-nos com a autonomia i que, per tant, hem de retallar fins a vendre'ns bona part dels actius públics del país i deixar el país en la misèria, estem en un escenari absolutament desastrós, en el qual les discussions entre nosaltres no tenen cap mena de sentit ja. Parlem d'aquesta comissió del dret a decidir que impulsava justament la CUP els darrers dies. Se senten còmodes amb la presència del PSC a favor del dret a decidir en aquesta comissió?
a nosaltres ens sentim còmodes amb qualsevol que participi a la comissió. Justament és una comissió que ha d'analitzar quines són les vies per exercir el dret de decidir. Li pregunto perquè els punts de partida són òbviament diferents. Totalment diferents, però és que al Parlament hi ha gent totalment diferent. Vull dir, hi ha gent que radicalment oposada a les nostres idees compartint escons amb nosaltres. En quin punt es trobaran, doncs, en aquesta comissió? Bé, la comissió no té com a missió arribar a un acord. No, això en tot cas és la missió del Pacte Nacional pel Dret de Decidir o seria la missió d'altres, on hi hauria d'haver uns mínims. Doncs quina és la missió d'aquesta comissió? És analitzar les diferents vies existents per l'exercici del dret de decidir. Cadascú portarà les seves compareixences, imaginem, les seves teories i com veu l'escenari cada formació política i seran analitzades i quan s'acabi la legislatura, en tot cas s'ha donat de temps fins que acabi la legislatura, aquesta comissió desapareix i haurà servit per analitzar conjuntament diferents escenaris sense arribar a cap conclusió. En tot cas, cadascú traurà les seves pròpies conclusions del que allí s'analitzi. Això és com entenem nosaltres. El partit, com els ha afectat l'organització interna l'entrada al Parlament de la CUP? Doncs, òbviament, ja ho preveiem, ens ha tensionat força, perquè la nostra aposta organitzativa continua sent el municipalisme. Nosaltres el projecte Unitat Popular el continuem construint als barris i als municipis, fora de les institucions, amb un peu sempre als ajuntaments o a les seus dels districtes de Barcelona o al Parlament, però en tot cas el més important sempre és estar ubicats al carrer, estar ubicat a les plataformes que estan lluitant, que estan treballant, que estan defensant els serveis públics, que estan defensant els drets laborals, i aquí és on ubiquem el nostre projecte. I per tant la presència al Parlament dona una presència pública i dona un estrès organitzatiu que estem assumint els diputats i un seguit de gent a darrere i que intentem desvincular del projecte central de les candidatures d'Unitat Popular, que és la construcció d'aquest teixit, d'aquesta malla que ha de poder respondre a la crisi i respondre al procés d'alliberament nacional que estem engegant. Fins a quin punt aquesta tensió està complicant el seu dia a dia? La tensió organitzativa? No, gens. Gens? No sé si a algú li complica el seu dia a dia. A vostè no? No, a nosaltres no. Crec que ningú de l'organització li tensiona. En tot cas, és l'encaix dels diferents espais en l'organigrama o en els temps polítics que ens agradaria portar i que, en canvi, ens obliga a portar l'actualitat, però diguéssim que és un repte col·lectiu, la mar de previsible i de normal, i que crec que estem superant bastant bé. Quina és la crítica que més li han fet a la seva gent? Doncs jo crec que la crítica que més m'han fet és que en determinades preguntes o en determinades qüestions, sobretot de cara als mitjans, perquè és com es coneix la feina parlamentària, doncs la resposta no ha estat l'adequada o en tot cas no ha estat prou d'acord amb el que pensa la majoria. En quin exemple està pensant ara mateix? Doncs crec que en la darrera entrevista a l'Ara, preguntant sobre l'estat del benestar, en algun moment vaig dir alguna reflexió que una sèrie de gent no li va acabar d'agradar, però en tot cas això crec que és la mar de normal, que en un espai col·lectiu les idees expressades pel portaveu després siguin debatudes i corregides, i això aquest és el paper que em toca a mi. Hi ha persones que han marxat de la CUP per aquestes discrepàncies? És probable que alguna persona no per les que haguem expressat els portaveus... No, pel fet d'entrar al Parlament, per la tensió aquesta que vostè admet ha generat aquest nou pas de la CUP. És probable que algú hagi marxat. Hi ha entrat moltíssima gent i és probable que algú hagi marxat. Algú ha volgut marxar dels tres que són al Parlament? No. I la CUP és un partit rígid o no? S'estan plantejant modificar la manera de funcionar? O sigui, vostè cada decisió que pren el Parlament l'ha de consultar i això li complica la seva feina? Això és un mite. Allò que retraten al Polònia és mentida. Sí, bueno, clar, és que és el Polònia. Certament, ja m'entén. Sí, però en tot cas és una idea que la gent ha agafat sobretot de com funcionem a nivell municipal, on aquest mecanisme sí que és bastant més habitual, perquè el ritme dels ajuntaments és un altre, i perquè certament podem convocar moltes més assemblees i fer-ho molt més proper a la ciutadania. En canvi, al Parlament el funcionament és completament diferent. Nosaltres tenim el mandat de defensar un programa polític, aquest sí aprovat en assemblea, i mentre no ens en sortim d'aquest programa polític tenim llibertat per actuar i autonomia per actuar en defensa d'aquells punts programàtics, i quan tenim alguna qüestió més central, sobretot tot allò que té relació amb el procés d'independència o amb el suposat procés d'independència, això sí que ho parlem en espais més amplis i ho baixem fins i tot a assemblees locals, però ja està. Li agradaria sumar forts amb la candidatura que impulsen Arcadi Oliveres i Teresa Forcades? Han parlat? Hem
Parlat, molt poc, però hem parlat. Home, De què hem parlat? D'anar junts? Plantegen que hem de construir un bloc popular per aconseguir la independència, que la independència vagi lligada a un procés constituent i que aquest procés constituent doni com a resultat una societat més igualitària amb unes altres bases que no les actuals absolutament neoliberals. Això és el programa de la CUP. Aquesta és l'estratègia davant de la CUP, que té la CUP. I, a més, plantegen que això s'hauria de materialitzar en una candidatura unitària i popular, diuen en el manifest. Bé, nosaltres no és unitària i popular, és d'unitat popular, però en tot cas és molt similar a tot el que plantegem nosaltres i, òbviament, hi ha plena concordància amb els plantejaments de la Teresa Forcades i l'Arcadi Oliveres. Ara bé, des que es va plantejar el manifest i amb la plena coincidència que hi ha amb aquestes idees, el debat s'està centrant molt al nostre entendre. No el debat amb nosaltres, el debat que estan tenint amb els mitjans de comunicació s'està centrant molt amb la candidatura, amb l'espai polític que se suposa que ha de relligar Iniciativa i la CUP i això, i nosaltres aquesta no és la nostra cultura política. I aquí sí que no ens hi trobaran si aquest ha de ser el debat només, el debat d'unir forces, si tot era no perquè ho vulguin, sinó perquè s'acabi convertint en un lobby, diguéssim, de pressió per la unificació de la CUP i d'Iniciativa, no calia parlar de procés constituent i de tot plegat. És a dir, procés constituent no és la construcció d'un front d'esquerres, això se li diu front d'esquerres, se li diu Syriza, sinó procés constituent és l'estratègia sobre la qual treballem per donar una proposta al país. Per cert, les pròximes eleccions són les europees. Quina és la seva previsió? La CUP s'hi presentarà? Doncs és un dels debats, no ho sabem. Hi ha escenaris molt positius ara mateix a l'estat espanyol, perquè recordem que és circumscripció única a l'estat espanyol, per presentar una candidatura pel dret a l'autodeterminació dels pobles i en clau de lluita social també. Hi ha escenaris molt positius, però en tot cas nosaltres no n'hem parlat encara. Falta, crec que un any, i tindrem aquest temps per parlar-ne. Parlant de temps i per acabar, vostè abans em deia la consulta el més aviat possible. Quan la situaria? Home, nosaltres estem intuint que la data límit màxima per convocar-la serà cap al juny del 2014, però nosaltres, sincerament, pensem que tot està jugant a favor de l'estat espanyol ara mateix i de la ideologia espanyolista, per alguna manera, de tots els mecanismes que té per actuar, perquè d'aquí un any sigui bastant més difícil convocar-la que no pas ara. I, per tant, nosaltres entendríem com a molt lògic que a la tardor es pogués convocar la consulta, amb uns mesos de temps per poder preparar la campanya social que faci possible una majoria pel sí, però que el temps ara mateix ens està jugant en contra, al revés del que alguns es pensen, que estan deixant passar temps perquè s'empitjori més la situació, diguéssim, o perquè hi hagi més situacions de tensió econòmica, financera, etc., perquè la gent reaccioni més favorablement al sí. Nosaltres pensem que això ara mateix és un error i que la gent se'n pot acabar cansant molt d'un procés dilatat durant tants mesos. Quim Arrufat, gràcies per haver vingut als matins. Tindrem ocasió segur de parlar ben aviat d'aquesta qüestió i d'altres de la política catalana. Amb el ritme que anem, segur que surten altres temes. Gràcies. Que vagi molt bé.